A la capital del Segrià, la font de la plaça de la Constitució ha estrenat una nova il·luminació molt vistosa amb leds de colors. Precisament aquest aspecte, juntament amb el nou espai per jugar a bitlles, és la principal novetat de les reformes que s'han fet en aquest popular espai del barri del Clot. I també són els que més agraden als veïns. La renovació inclosa en el segon Pla Zapatero també ha comportat la instal·lació de jocs infantils, mobiliari urbà i la supressió de barreres arquitectòniques. La inauguració de la renovada plaça de la Constitució al Clot de les Granotes de Lleida ha comptat amb la participació de centenars de veïns del barri. Una de les millores més destacades i també de les més aplaudides és la nova il·luminació amb leds a l'arc d'aquesta emblemàtica font, que a més ha vist reparada la seva estructura, molt malmesa pel pas del temps. 72 llums de diferents colors que fan fins a 18 circuits per il·luminar la cortina d'aigua. La font existia, tenia molts problemes de filtracions d'aigua i per tant s'ha impermeabilitzat, s'ha renovat, s'ha posat leds que són de baix consum i hi ha tota una seqüència, 18 seqüències de llums, diferents llums i colors, doncs que jo crec que donaran personalitat a la plaça en la línia del que ja estem recuperant com la passarel·la dels Maristes i altres fonts ornamentals que estem il·luminant, adequant i donant-li aquest toc que marquen una mica la personalitat de la plaça. L'arc iris de la font ha despertat gran expectació entre els assistents, igual com ho ha fet el nou espai per jugar a petanca i bitlles i on ja s'hi han estrenat els més impacients. Fins i tot l'alcalde ha demostrat les seves dots en aquest esport. També s'ha reparat la pèrgola de formigó armat substituint les peces prefabricades per una planxa metàl·lica perforada que en millora l'estètica i la funcionalitat. S'han instal·lat jocs infantils, nou mobiliari urbà i s'ha obert la plaça eliminant els murs i fent-la més accessible. En definitiva, s'ha modernitzat tot el conjunt de la plaça respectant el disseny original, ja que es troba inclosa dins del catàleg d'elements d'interès històric, artístic i arquitectònic de la ciutat. Tot un programa d'accessibilitat, de reforma de la plaça, d'enllumenat, de nova urbanització, que en definitiva jo crec que genera un espai públic de primer nivell per tot el barri. Les obres molt reivindicades pels veïns del barri s'emmarcaven dins el segon Pla Zapatero i tenien un pressupost de més de 650.000 euros.